Les aigües del Parc Natural de Cap de Creus amaguen una riquesa natural extraordinària. Descobrir-la amb respecte és essencial per a conservar aquest tresor submarí. El Parc Natural de Cap de Creus protegeix 3.074 hectàrees marines, un mosaic de Posidònia, coral·ligen, roques i sorres que acullen una gran biodiversitat. El busseig està permès arreu del parc, excepte a la Reserva Natural Integral. Cal fer-ho amb respecte. No es pot manipular, tocar, extreure ni alterar la flora, la fauna, les restes arqueològiques o els arts de pesca professionals calats. No es permeten immersions amb aletes de més de 80 centímetres, ni cursos d'iniciació en sectors sense pesca. Les immersions nocturnes requereixen autorització especial. A les reserves naturals parcials, l'ús d'instruments motoritzats només es permet en cas de discapacitat o seguiment científic. Per realitzar una immersió des d'embarcació es poden utilitzar les boies d'ús preferent per immersió. L'amarratge està limitat a 3 hores. Qui faci la pràctica del busseig particular poden fer fins a 6 immersions diàries, 30 setmanals i 120 anuals. Sempre cal fer comunicació prèvia indicant ubicació i nombre d'immersions. Només poden centres autoritzats que porten instal·lats sistemes de geolocalització i facilitar dades mensualment. Abans de cada immersió, és obligatori que els centres facin un ecobriefing sobre bones pràctiques i comportament respectuós. La immersió lleugera és una manera ideal de descobrir el parc. Es pot practicar arreu, excepte a la Reserva Natural Integral. A Murtra, Caials i Tamariua hi ha itineraris específics per gaudir-ne al màxim. Submergir-se al Cap de Creus és un privilegi.